Bon dia, amics del front, bon dia, companys de ferms. De veritat que des d'aquí feu molta patxoca veure tantes banderes, senyeres, creus de Sant Jordi. De veritat que feu molta patxoca. Un aplaudiment per vosaltres, ens hem de congratular tots. Avui és un dia que hem de disfrutar i gaudir. Mireu, moltes vegades, quan es parla de la resistència coratjosa de 1714, em sorgeix una pregunta. Quants dies haguera durat la resistència de la ciutat de Barcelona si Barcelona no hagués tingut un exèrcit, un poble heroi que la defensés i molts homes i dones disposats a tots per la pàtria? Jo em faig una pregunta. La resposta és clara. Avui no estaríem celebrant la Diada Nacional, perquè si aquesta gent no l'hagués defensat, de l'orgull haguessin passat a la vergonya. A hores d'ara el setge no ha finalitzat, perquè la nació segueix en setge. Aquesta vegada no han sigut els nostres aliats estrangers qui ens han deixat de la mà de Déu, han sigut el nostre propi govern. El nostre propi govern ha deixat desemparada la nostra llengua. L'1 d'octubre, al qual molta gent va sortir a donar la cara per la independència de Catalunya. Ens van prometre als catalans que aplicarien el resultat per llavors incomplir-lo i deixar-nos a la violència de l'estat espanyol. En segon lloc, volem ser els capdavanters de les lluites globals, menys amb la nostra causa, barrejant l'objectiu del nostre alliberament nacional amb un bon reguitzell de coses que no hi tenen res a veure. Malgrat aquestes circumstàncies, el llegat de General Moragues ens ha ensenyat el poder d'un sol patriota, quan aquest segueix els seus principis fins a les últimes conseqüències, atès que aquestes tindran ressò fins a les futures generacions. Ell fugí d'un país devastat, us sona? Però l'any 1714, sense ànim de rendició, va planejar marxar amb altres patriotes catalans cap a la Catalunya insular, Mallorca, on encara hi seguia la lluita. Nosaltres, la gent del Front Nacional, tampoc sucumbirem. Avui no només venim a homenatjar i a honrar la memòria d'aquest heroi, d'aquest patriota, sinó a demostrar-li que mentre quedi un sol nacionalista, Catalunya seguirà existint. Perdoni'ns la immodèstia, general, si li dic que som aquí, som qui encarnem el seu ànim de resistència. Perdoni'ns també per ser agosarats. Però nosaltres acabarem la feina que vostè va emprendre, la de recuperar Catalunya. Per això, companys, és tan important que el nostre discurs triomfi, perquè la pervivència de la nació catalana depèn de la gent patriota com la del Front Nacional de Catalunya. Com deia anteriorment, les nostres misèries no només venen dels nostres ocupants. Tenim un mal endèmic instaurat a casa nostra i es diu processisme, com bé deia el Jordi. Si en algun futur els redactors d'algun llibre d'història o els mateixos del DIEC hagin de descriure el que és el processisme, hauria de ser de la següent manera. Processisme, empresa de col·locació que viu de costa dels anhels i frustracions de milers de catalans. Sí, senyors, el processisme és una ETT. És un càncer. Tots sabem que els seus líders mai han volgut fer la independència. S'hi han vist abocats perquè eren coneixedors que si no seguien el corrent perdrien moltes menjadores. Des d'aquí els hi vull dir que no permetrem més que enganyin el poble de Catalunya, que la independència és possible i per fer-la possible ells han de marxar. No obstant, companys, no obstant, patriotes, hem de ser conscients que quan nosaltres arribem al poder hem de tenir mentalitat d'estat, no mentalitat de manifestants. La independència de Catalunya es defensa amb mentalitat d'estat i quan tinguem l'estat hem de defensar la seva sobirania nacional amb el rigor d'un estat.
Ara alguns esmercen esforços en dir que som el 52%. Però escoltin, que l'any 1714 les tropes castellanes van demanar als catalans ser el 52% per sotmetre'ns al seu domini polític, militar i cultural. Vosaltres creieu que ens pertoca demanar-los permís per recuperar el que és nostre? Necessitem sortir d'aquest marc mental. El nostre alliberament nacional no requereix de xifres, sinó de voluntat, força, valor i sobretot deixar enterrat per sempre aquest tarannà d'esclau, perquè els catalans no som vassalls de ningú, sinó un poble amb vocació universal. Som aquells que ens sabem defensar, comerciar, emprendre, protegir la nostra identitat nacional. I en definitiva, no hem deixat de ser aquells que es desplegaren per tot el Mediterrani i no som aquests covards que recullen en 4 províncies. Avui també m'agradaria ser precís en aquest sentit i m'agradaria recordar tots aquells compatriotes joves que com jo no, perquè avui estic aquí, però molts estan fora, avui passaran la diada fora de les nostres fronteres. Aquells que han estat educats a les nostres escoles, instituts i universitats, que han hagut de marxar de Catalunya perquè els partits que han sustentat el poder al nostre país preferirien abandonar-los per substituir-los per mà d'obra barata i poc qualificada. Patriotes, perdem el nostre jovent. Perdem el nostre jovent i també perdem el seu propi benestar. Qui no vol sentir-se a prop de la seva família o del seu país? Aquesta gent, aquests joves que han marxat amb qualificacions, amb carreres universitàries o simplement amb voluntat de treball haurien aportat molta qualitat humana i molta qualitat econòmica al nostre país. Si no construïm un país segur, amb oportunitats, on es premiï qui fa les coses bé, els nostres joves marxaran a construir la seva família a llocs on trobin aixopluc, aquest aixopluc que aquí li han llevat. Per acabar, m'agradaria dirigir-me directament als presents. Tenim una responsabilitat immensa els pròxims 20 anys. Siguem-ne conscients que som beneficiaris d'una herència mil·lenària, que no només hem de preservar, sinó que hem de protegir. Deixeu-me dir que en protegir-la no n'hi ha prou, també l'hem de perpetuar, generació rere generació. No hem vingut aquí a fer el nostre alliberament nacional, un invent estrany d'enginyeria social. Nosaltres som arribats per defensar la nostra identitat nacional, la nostra cultura i tenir per fi un estat català que ens faci de mare i pugui protegir la nostra identitat històrica i mil·lenària. Patriotes, és per això que la història ens convoca per tornar a Catalunya on li pertoca. Per aquesta raó ens tenim aquí dempeus, aquesta esplanada, en posat ferm, els qui malgrat romandre a l'estat espanyol mai ens han fet espanyols. Escolteu, patriotes, no hi ha hagut ni suficients exèrcits, ni suficients polítiques públiques, ni suficients fluxos migratoris per fer-nos desaparèixer del mapa. I això ho hem d'aprofitar. Espanyols, estat espanyol, heu comès un greu error, que encara quedin suficients nacionalistes perquè ens organitzem, creixem i no en tingueu cap dubte que finalment triomfarem. Sense voler-me dilatar més, patriotes, us desitjo de tot cor que gaudiu d'aquest dia amb un record pels germans occitans, amb un pensament pels catalans de la resta de la nació. Només em queda dir-vos, compatriotes, només em queda dir-vos que endavant frontistes, endavant catalans, fins al final, visca Catalunya lliure!